Estàs aquí per al que necessiti. Deu feines, eh? Té molta feina, que hi ha molta. Ara intento jo frenar, no? Però... El sud. Clar, perquè quan puges nou de Sant Pere t'obliguen a girar a la dreta per García Humet i ara tots els cotxes passaven... Que s'han estat movent tota l'estona. No pot ser.